Hola, soc Àlex Sánchez de la Fundació Catalunya Estat i us explicaré algunes coses que podríem fer amb els diners que enviem a Espanya i no tornen, el que en diem l'espoli diari de Catalunya. Per exemple, l'eix transversal ferroviari, un eix de trens que va paral·lel a l'eix dels cotxes, costaria de fer 7.000 milions d'euros. El podríem pagar amb 125 dies de no enviar els nostres impostos a Madrid. O la línia orbital ferroviària, una línia que ha d'unir sense passar per Barcelona, Vilanova, Terrassa, Granollers i Mataró, costarà uns 4.000 milions d'euros i la podríem pagar amb 71 dies. El canal Segarra-Garrigues, que ha de regar 70.000 noves hectàrees i generar 4.000 llocs de treball directes. És una inversió de 1.500 milions d'euros. El podríem pagar amb 27 dies de no enviar l'espoli fiscal a Madrid. O la nova estació de metro de la línia 2 de Badalona costa uns 70 milions d'euros, per tant, cada dia podríem fer una estació de metro. Podríem unir, per exemple, Barcelona i Girona en 100 dies. Carreteres, l'eix transversal, fer-lo bé, costarà 708 milions d'euros. El podríem pagar en 13 dies d'espoli fiscal. O les desalinitzadores, se n'ha fet una al Prat del Llobregat, una de les més grans d'Europa, i ha costat 160 milions d'euros. És a dir, podríem fer una desalinitzadora cada 3 dies.